Namaste a totes, namaste a tots. Exercici de meditació connectant amb la protecció universal. Donat sempre, però més ara en aquests moments, la foscor sempre està allí, sempre està present, buscant i si no creant moments per tindre por, de pànic, d'angoixa, de control sobre tots nosaltres. Però, com sempre dic, tots nosaltres som algo més que objectes. Som una energia que perteneixem més enllà a tot un conjunt d'energia. Quan hi ha una massa d'aigua, tota l'aigua es necessita per crear aquella massa. Bé, doncs la foscor el que intenta és separar i crear mala mar i anar separant per tindre control. D'alguna forma per viure de l'energia dels altres. No tenen raó ni dret a fer-ho. Dintre de les normes que hi ha de la creació de l'univers, estarien infringint-les. Molt bé, com s'han de protegir? Tot és senzill. No ens fem grans que han de fer molt, no. Primerament, sobretot, han de mantindre d'estar bé. Nosaltres. Torno a dir, fer una miqueta d'exercici, no solament físic, sinó també energètic i mental. Compartir-ho tot, meditar diàriament. Quan dic meditar, vol dir portar la vostra atenció en aquest moment. La gran lluita que tenim avui en dia és que estem pensant en un munt de coses i el que no estem pensant és el que està passant en aquest moment. I el que passa en aquest moment és el que crea el futur. Per tant, han d'aturar-se i disfrutar. Si respirem a l'aire, sentir harmonia i deixar les angoixes. Ho hem de fer d'una forma habitual, el mateix que fem al respirar, fem al caminar, el mateix que fem quan sentim l'amor, bueno, ha de ser una cosa normal, sentir-la. Primerament, si estem dintre d'aquesta harmonia, ja facilita que aquesta protecció en si treballi en nosaltres. Això diu stop. Aquí no passeu. Aquí no podeu passar foscor. Un pas més i aniran per vosaltres. Perquè dintre de que estan infringint la norma, estan jugant amb el punt, aquell punt de que com se passin, unes altres forces molt més superiors a nosaltres i a ells tindran dret d'intervindre, i això ho saben. Per això van jugant d'alguna forma. Bé, doncs està clar, és estar bé amb altres mateixos. Ens han de deixar anar. Anem a començar aquesta meditació tan senzilla, però anirem demanant reforços, ajuda. Dintre d'aquesta meditació ens anirem d'alguna forma enfortalint i entrar en aquesta protecció que ja hi és. L'únic que nosaltres, quan no coneixem alguna cosa, normalment per tendència no és bo. Molt bé, busqueu un lloc còmode, que pugueu assentar-se, estirar-se, postura de loto, com cadascú se senti millor. I dediqueu-se un momentet a escoltar el vostre cor i a escoltar el vostre interior. I deixar passar els pensaments bons i dolents. Despreocupar-se. Fluir. No qüestionar. Vinga, una estona per equilibrar-se. I la respiració és molt important per buscar aquest punt, per lo qual ajudeu-se d'ella.
Molt bé. Si algú creu que no ho ha fet bé, no qüestionem, no passa res. Fiquem intenció i fem-lo solament. Jo ara, en aquest moment, m'ha vingut que he de demanar que ens vinguin els sers elevats, els guerrers de la llum, els mestres, que ens vinguin tota aquesta màgia, tota aquesta energia, convidar-los que estiguin aquí amb nosaltres. Bé, perquè això es faci així, obro meva energia, l'expandeixo i demano que aquí i ara vinguin mestres de la llum, guerrers de la llum, guies, que estiguin aquí amb nosaltres per amb aquesta meditació, aquest enregistrament que estem fent, també hagi la participació de la seva màgia, que la necessitem més que mai. Que això sigui així. Ara portem el nostre pensament a imaginar-se a l'aigua del mar, d'un llac, d'un riu, d'una aigua que hi ha abundància i corri. Tot està comunicat, amb l'aigua es comunica tot, per sota terra, per tot arreu, amb l'aire també hi ha aigua, l'aigua comunica tot. Jo per això moltes vegades, o quan plou, o quan sento, envio, o és el moment que rebo i envio energia, perquè sé que facilita la seva projecció. Bé, doncs el que farem és sentir com amb la mà dreta toquem aquest element, aigua. I a mesura que toquem aquest element, aigua, amb la mà esquerra l'encarem com si un raig o la llum que ens ve del sol se reflexa amb la meva mà esquerra. Vaig baixant la meva mà esquerra cap a baix, cap a l'aigua, i la mà de l'aigua la vaig pujant, quedant les dues al mateix nivell. El palmell de la mà dreta mira cap a terra, cap a baix. El palmell de la mà esquerra mira cap a dalt. Tots dos estan separats uns 40 centímetres i estan al nivell del cor. Ara agafaré i giraré tots dos palmells mirant un cap a l'altre, ajuntant aquests dos elements amb la seva màgia. No arribo a tocar els palmells de la mà, queden separats per uns 4 o 5 centímetres. I aquí m'imagino que tinc una gran bola d'energia, magnífica bola, amb el qual la deixo amb els palmells mirant cap a dalt tots dos, i aquesta bola queda en suspensió. Segueix quedant al nivell del nostre cor. Apartem les mans. I ara amb la mà dreta, amb el dit índice i l'altre dit que està al costat, els ajuntem tots dos i fem una senyal com si volguéssim agafar l'energia de la terra que puja pel nostre braç de la dreta. I amb la mà esquerra fem el mateix. Pleguem els demés dits i deixem l'índice i el dit que el toca. I el mateix, mirant cap al nostre voltant, atraiem a l'aire, a l'element aire.
Busquem aquesta percepció, no passa res, no qüestionem. Com que fiquem intenció ja estem fent que aquesta màgia es produeixi. I ara anem ajuntant, com han fet a més dels palmells, aquests 4 dits amb una distància d'uns 5 centímetres. I aquestes energies es van ajuntant. Anem pujant, separant, ara obrint, perquè ara el que farem és connectar aquesta energia amb aquesta bola que han fet, per ficar-la que siguin els 4 elements. Pam. Ens fiquem a prop i li passem aquesta energia. Retirem les mans i ens quedem portant la nostra intenció amb aquesta bola que han creat. I permetim que ara l'energia que ve de l'univers, aquesta llum que hem captat abans també amb la mà, ara vingui directe cap a aquesta bola i la bola s'eixampla, s'il·lumina com un gran sol. I a mesura que es va il·luminant, ens va il·luminant a nosaltres, a través del nostre cor. Aquesta llum ens arriba al nostre cor, al punt mig, on tindríem el xacra, i ens va il·luminant tot. Demanant que mani sobre nosaltres aquesta protecció universal, reforçada d'aquests magnífics sers que ens rodeixen com testigs. I ara farem un petit exercici amb el qual ficarem la mà com si volguéssim aguantar aigua, volguéssim beure aigua, i el que ficarem és aquí un pensament d'algú que vulguem protegir molt, molt. Ho podem fer a la mà de la dreta, per exemple, ficar un pensament amb algú que vulguem protegir. Nosaltres ja estem protegits, alguna cosa. I amb la mà esquerra ficarem un desig. El convocarem ara, aquest desig, perquè es faci al moment que cregui l'univers. Tanquem les mans d'alguna forma perquè no es puguin escapar. I ara permetem que aquesta llum que ens rodeja ens amplifiqui més. I tots nosaltres siguem junt amb aquesta bola que ve l'energia un gran sol. Sempre demanant que aquests sers que estan en nosaltres i amb aquest enregistre quedarà ens ajudin. I ara obrim les dues mans i deixem fluir aquests pensaments des de nosaltres cap a fora, perquè aquesta feina es faci. Ara portem un momentet el pensament en tot lo meravellós que ens rodeja. La gran oportunitat de viure amb aquest espai, amb aquest magnífic planeta Gaia,
i també li aboquem aquesta llum que ens ve cap a ella, perquè l'estimem molt i la volem protegir també, i la volem que estigui bé, que puguin conviure les energies, pugui viure la foscor amb la llum, però equilibradament, que no hi hagi trencaments com ara estan passant, ni manipulacions. Que això finalitzi, que tenim un meravellós espai per viure, que podíem viure encantats, sempre en llibertat emocional, amb energies que ens flueixen i connectant sobretot amb tot l'univers. Això és la nostra finalitat, però aquí ha crescut aquesta foscor amb l'ego, amb tindre més control de tot, guerres, pànics, i el que fan és trencar aquest equilibri natural. No ho volem, això. Tots nosaltres som sers lliures. Som part de la creació de l'univers, del pols, però formem part d'aquesta gran creació. I reclamem el nostre dret de ser lliures. Per tant, aquests guerrers de llum, aquests sers que estan aquí amb nosaltres, sigueu testimonis de lo que volem, no de lo que ens estan fent amb l'engany, amb la por i amb la manipulació. Si heu d'intervindre amb les vostres forces, interveniu. Però volem ser lliures, ens han guanyat aquest moment. El nostre nivell de consciència està evolucionant, no evoluciona més degut a aquesta foscor que no ho deixa. Ens quedem amb el nostre amor intern un ratet en silenci, pocs minuts, però suficients per sentir aquesta meravella dintre de nosaltres. Podeu ser un dolfí, podeu ser una àguila, podem ser un falcó, podem ser una guineu, un conill, podem ser una planta, un arbre. Sentiu la llibertat de poder ser el que vulgueu. Jo ara davant meu tinc una imatge d'unes caigudes d'aigua increïbles, uns salts formidables, per la qual me deixaré portar per l'aigua. I cadascú es deixi pel que senti. Farem 5 minuts. Vinga, deixem-se anar. Molt bé, ja anem finalitzant, anem tancant, anem tornant, anem despedint aquests meravellosos sers que ens han rodejat i que siguin testimonis de la nostra voluntat i demanem aquesta protecció específica sobre nosaltres de l'univers. Que així sigui. Namaste. Gràcies, univers. Gràcies, energies.